Internet està ple de consells de salut. Lleva't d'hora quan surt el sol, fes dejú intermitent, dutxa't amb aigua freda i fes també sauna. Fes la dieta keto o, millor, la dieta paleo o, millor, menja sense gluten. Fes 3 cops d'exercici a la setmana o, millor, mou-te poc però cada dia. I pren el sol per la vitamina D sense crema solar, però has de prendre el sol en unes hores concretes per no cremar-te, però vigila perquè la radiació solar també entra per la finestra, llavors t'hauràs de protegir. Totes prometen el mateix. Si fas les coses correctament, acabaràs trobant la fórmula per trobar-te millor. Però aquesta fórmula no existeix. No hi ha fórmula màgica ni per la salut, ni per la productivitat, ni per la felicitat i ni tan sols per l'autisme. I aquesta idea la vaig entendre de veritat precisament després de rebre el diagnòstic d'autisme. Amb el diagnòstic van començar a resoldre's moltes preguntes que fins llavors no tenien una explicació, però per altra banda es generava una pregunta encara més gran. I ara, què? Jo ja sé que tinc unes necessitats diferents. Porto tota la vida notant-les quan he de fer una cosa que a altra gent no li costa i sé que a mi em costa més i no entenc per què. Però ara què se suposa que he de fer amb aquesta informació, amb aquest diagnòstic? De les primeres coses que descobreixes amb el diagnòstic és que existeixen les adaptacions. És a dir, són aquelles eines, modificacions o ajudes que s'apliquen a l'entorn per fer-lo més accessible. Per exemple, poden modificar el propi entorn o com el percebem, com ara utilitzar uns cascos o unes ulleres de sol, poden ajudar-nos a desenvolupar certes tasques o oferir suports visuals. Llavors, siguis o no autista, segur que ja coneixes les adaptacions perquè les has vistes aplicades en molts àmbits, des d'adaptacions curriculars de l'escola fins als seients reservats, les rampes o els ascensors, els avisos sonors dels semàfors o el simple fet de portar ulleres. Doncs moltes persones autistes, especialment de diagnòstic a l'edat adulta, passem per aquesta situació. Ens diagnostiquen, ens endinsem dins del món de les adaptacions, especialment gràcies a internet, i comencem a provar tot allò que s'aconsella per gestionar millor el nou diagnòstic. Des de comprar els auriculars i les ulleres de sol, fidget toys, una manta de pes. També provem de fer més pauses mentre treballem o estudiem. Utilitzar pòsits i pictogrames per casa. Provem de dissenyar i aplicar una rutina estable. Canviem el coixí per respirar millor perquè es veu que així tindrem menys fatiga. Limitem el contacte social, etc. I aquesta experiència em va recordar que en el fons jo ja havia fet allò, però aplicat a la resta dels meus problemes de salut. Provant dietes, exercicis, teràpies, per intentar trobar-me millor, només per descobrir que res d'allò acabava de funcionar. I penso que és normal que busquem per internet si un tema ens preocupa, especialment si no sabem a qui demanar-li consell o fer-li aquestes preguntes de salut. Però on la cosa realment es comença a torçar és quan comencem a creure que hi ha una manera concreta de fer les coses bé. Però la realitat és que una adaptació o un consell de salut només són bons si resolen una necessitat real teva. No perquè sigui popular i ja hagi ajudat a molta gent, i ni tan sols és suficient que la ciència ho recomani, perquè dins dels propis estudis científics les conclusions surten d'una mitjana, del que a la majoria de persones que van participar en aquell estudi els va funcionar millor. Però què passa amb aquells participants que no entren en aquest grup? Què passa quan a mi no em serveix el mateix que serveix a tothom? Passa que potser cal crear el nostre propi experiment, no? Ens queda clar que copiar les adaptacions o consells que ajuden, encara que sigui a la majoria, no ens està funcionant. I que més aviat el que caldria és aprendre a descobrir allò que realment podria servir-me segons les meves pròpies necessitats. Però sobretot encara faltava preguntar-me el més important. Què estic intentant resoldre realment? L'única persona que pot saber si a tu et va millor llevar-te a les 5 del matí o bé anar a dormir tard ets tu. Però la pròpia qüestió de per què et costa anar a dormir d'hora o llevar-te d'hora és encara més interessant de resoldre. El cos parla constantment i el problema és que moltes vegades l'intentem silenciar abans i tot d'entendre què és el que està dient. Amb aquest exemple mateix d'anar a dormir, el consell general acostuma a dir que el millor que podem fer és anar a dormir d'hora i llevar-nos d'hora. Perquè a nivell de ritmes circadians és millor seguir una estructura de dia on fem vida mentre hi ha sol i en canvi dormim mentre ja no hi ha sol. I en canvi veiem que moltes persones neurodivergents són més nocturnes. Podem pensar que és potser un tema biològic, o podem preguntar-nos què m'aporta o què li aporta al meu cos quedar-me desperta a la nit, com sempre faig, que no m'ho està aportant anar a dormir d'hora i llevar-me d'hora. Quin problema m'està resolent a mi la nit o el quedar-me desperta a la nit? I veiem que a moltes persones neurodivergents ens agrada treballar de nit perquè és un moment de menys estímuls, menys demandes socials perquè ningú t'enviarà un missatge a les 2 de la matinada, esperem,
I a més també passa que si portem tot el dia sobreestimulats i amb la sensació de que tot s'escapa del nostre control, tenir un moment per nosaltres, encara que sigui mirar el mòbil al llit a les 2 de la matinada, pot ser molt regulador. Si jo intento anar a dormir d'hora per força per poder aprofitar el matí, que per cert és un moment on més gent es desperta i per tant ja no serà el mateix, potser em costa molt o fins i tot ni ho aconsegueixo fer. I em frustro i em dic que em falta disciplina, quan el que potser necessito seria donar-me espais durant el dia que em permetin sentir la mateixa calma que sento a la nit. I això que acabem de fer és utilitzar el mètode científic. Hem començat amb una pregunta, que seria per què em costa anar a dormir d'hora, i hem formulat una hipòtesi. Potser el moment de la nit m'està donant una calma que jo necessito i si me la provo de donar en altres moments del dia, llavors seré capaç d'anar a dormir d'hora i per tant llevar-me d'hora. I a partir d'aquesta hipòtesi ja podem realitzar un petit experiment, com per exemple que durant 2 setmanes em reservo una hora cada migdia on em tanco, poso mode avió i faig una cosa que també m'aporti pau, ja sigui un hobby, escoltar música o el que fos. Llavors, important, mentre faig aquest experiment vaig recollint les dades i això recollir dades vindria a ser apuntar observacions i com estan anant els dies, què està passant. I finalment toca analitzar aquestes dades per veure quina conclusió traiem. Llavors, el primer que seria que jo he fet aquest experiment i he aconseguit realment anar a dormir d'hora. Per tant, això vol dir que es confirma la hipòtesi. El segon cas seria que faig l'experiment i igualment no aconsegueixo anar a dormir més d'hora. I en aquest cas tocaria reformular la hipòtesi i, per tant, tornar a fer un altre experiment segons la nova hipòtesi. I finalment hi ha un cas que segurament no se t'hauria acudit, que és aquest tercer de que no arribo ni a poder realitzar l'experiment. És a dir, pel que sigui, jo no puc aconseguir aquesta hora al migdia de pau. I això com a tal no és un problema. El que jo en altres moments em sentiria fracassada, com que no he intentat suficient, som una fluixa, etc. Només m'està dient que el que necessito fer és pensar en un experiment diferent o fins i tot potser caldria reformular la hipòtesi. És a dir, que els resultats de l'experiment no són l'experiment ha funcionat o no ha funcionat, sinó què he après de mi i d'aquesta situació. I mirant els problemes d'aquesta manera aconseguim 2 coses. La primera és informació real sobre la meva salut i sobre el que necessita el meu cos. A més d'exercitar això d'escoltar el meu propi cos. I a més, com ja avançava, disminuïm autocrítica i la sensació d'haver fracassat. Perquè, com dèiem, un fracàs no és personal, sinó que m'està dient més informació sobre aquell experiment i sobre quins passos he de realitzar a partir d'ara. I pels teus experiments només necessites això. Trobar una pregunta i per trobar-la pots investigar qualsevol àmbit de la teva vida on existeixi fricció o on t'agradaria generar canvis. Llavors, durant uns dies, observa't molt i has de mantenir sempre la mentalitat d'exploració. És a dir, que tu has d'actuar com si estessis fent una verdadera investigació i llavors prova, per primera vegada, de relacionar-te amb allò que no t'agrada de tu o de la teva vida des de l'observació, exploració i curiositat. No des del voler-ho canviar immediatament. Tu només fas preguntes. I adona't que aquesta manera de pensar pot servir per absolutament tot, perquè et permet aprofitar consells o experiències d'altra gent, però no com una recepta concreta exacta que has de copiar, sinó com idees per formar tu les teves pròpies hipòtesis i descobrir què necessita el teu cos. I aquest procés és molt més fàcil quan coneixes bé la teva finestra de tolerància. És a dir, quan saps trobar el punt mig entre forçar-te en excés per fer coses i l'altre extrem que seria autolimitar-te massa i fer-ne massa poques. Quan aprens això, els experiments que fas comencen a ser molt més útils i sobretot molt més respectuosos amb el teu sistema nerviós. I com que és tan útil, precisament per això ja vaig fer un vídeo i és el capítol anterior d'aquesta sèrie, perquè crec que complementa perfectament amb aquest vídeo. I el proper capítol que penjaré ja serà l'últim de la sèrie. Així que, si no te'l vols perdre, subscriu-te al canal perquè YouTube t'avisi quan surti.